Vinga, doncs anem a l'entrevista que ja us he comentat avui al matí, us ho dia. Tindrem molts de convidats especials per parlar d'una cita esportiva i solidària que ens agrada molt explicar cada any, a més, amb un equip que fa tot el goig del món i que si va per la muntanya, ja us ho asseguro jo, que no es perden, los veieu, són els Kilian Minguet Team i avui tenim doncs, bueno, una bona representació que ara us presento de seguida per a que ens porten totes les qüestions importants per a la caminada solidària que ja tenim aquí este pròxim diumenge. Comencem per ordre, va, d'assentats. Florent Sales, benvingut i bona tarda. Què tal? Bona tarda. En este cas, president de l'Associació contra el Càncer d'Ulldecona. Bueno, sí, un membre més de l'associació. Vale. Però de vegades toca, no? Tindre l'etiqueta sí, o el que sigui. Voluntari, voluntari col·laborador. Vale. I a més també membre del Kilian Minguet. De Kilian Minguet, això mateix. També, sí. Que tu també ets un esportista d'estos de fa molts anys que et veiem corrent per aquests mons. La regidora de Salut, avui ven la funció de Salut, Eli Tarde, la polifacètica també. Què tal? Bona tarda. Oh, bona tarda, Lídia. Un plaer que estigues en nosaltres per parlar-nos de coses importants en l'àmbit de la salut local. Capità, lo team líder dels Kilian Minguet, José Ramon Tomàs, què tal? Bona tarda, Lídia. Bona tarda. Capità, no president, com diuen molts. Vale. Capità esportiu. Sí, perquè president queda president, més d'entitat. Sí, capità molt. És capità, de... Capità. Molt bé, sí, m'agrada, lo capità. I un altre membre dels Kilian, també un corredor esportista, membre de l'equip i organitzador de l'esdeveniment, Albert Sanz, bona tarda. Bona tarda, Lídia. Un plaer també que estigués aquí amb nosaltres. Bueno, ja arriba una altra vegada esta cita que, bueno, ja fa uns quants anys que portem en marxa. Abans havien sigut com unes caminades, no, una mica més personalitzades. Esta vegada la cosa se fa a nivell d'esta entitat. Jo penso que podríem començar en Eli, en la regidora, que mos fes 5 cèntims i després també Florent de per què se tria això i una mica en quin objectiu, no? Gràcies, Lídia. Pues, bueno, primer de tot, donar les gràcies tant a Florent com representant president de l'entitat aquí d'Ulldecona, l'Associació contra el Càncer, i l'equip dels Kilian Minguet, que moltíssimes gràcies. Ens hem unit juntament les tres entitats, les dues entitats en l'Ajuntament, i enguany la caminada solidària anirà destinada al càncer de mama, que va ser el Dia Mundial contra el Càncer de Mama el dia 19 d'octubre, este cap de setmana passat. Pues bueno, farà quasi un any, pues parlant de les caminades que nosaltres fem contra la violència masclista, va sortir d'unir-nos, i ja que ells cada any feien una caminada solidària, enguany fer-la destinada al càncer de mama. Com tots els anys sabeu, Ulldecona es vesteix de rosa, pues enguany la vestirem el diumenge a la caminada. Hi ha molta inscripció, la veritat que estos dies està sent alta. Estem super orgullosos que la gent pues se col·labora en una bona causa, com és el càncer de mama. I, bueno, en Florent estem treballant constantment. Tenim, bueno, serveis aquí des de l'Associació de Tarragona. L'Ajuntament en tot moment està disposat a col·laborar amb ells. Els cedim en l'espai, que venen a fer la gimnàsia cada dos dijous, i després fan visites tant la psicòloga oncològica com el físio al CAP. I que nosaltres, bueno, ell ho sap, que estarem de la mà d'ells i més que res per treballar i que seguin ajudant a la investigació contra el càncer i, en aquest cas, contra el càncer de mama. Molt bé. I, bueno, per la meva part, pues, que moltíssimes gràcies i, bueno, ara a veure què ens expliquen del diumenge. Molt bé. Ara entrarem a la part d'esportiu, però a mi m'agradaria abans puntualitzar una mica en el tema de l'associació, no? Que és on anirà tota la recaptació. No fa massa, clar, quan parlem de càncer de mama parlem especialment de les dones, perquè sí que és veritat que l'afectació és més alta, però atenció, perquè també hi ha un percentatge important d'homes que també poden patir el càncer de mama. Vull dir que això s'ha de fer visible, s'ha de continuar lluitant i treballant i incidint en tot, eh? Homes i dones, pues, a parts iguals. Bueno, sí, és veritat que també hi ha un percentatge d'homes, el que passa és que és veritat que la gran quantitat de gent que ho té són dones. Però bueno, la data del càncer de mama és el dia 19 d'octubre i és una data com a molt visible i el color rosa, etc. Però en definitiva és contra el càncer, no? o col·laborar per intentar, pues, avançar en la investigació contra el càncer en general. ¿Vale? Jo crec que de càncers, per desgràcia, n'hi ha molts tipus. Hi ha que afecten més als homes, hi ha que afecten més a les dones, hi ha que afecten a tothom. I en definitiva, bueno, circumstancialment, aquesta data és com a més coneguda, com a més reivindicativa, però bueno, jo crec que
tots estem d'acord que anem en contra del càncer, com si diguéssim, i el que volem és això. No? Vull dir. Molt bé, que tothom participe al màxim possible i que s'unisquen els esforços precisament per això, no? Per visualitzar-ho i recaptar el màxim de fons per destinar-ho a la investigació. Sí, nosaltres som, diem, junta local, perquè som un grup de gent, jo m'he unit fa poc, ara ho comentàvem abans, aquesta junta local ja fa quasi 60 anys que està funcionant. Jo he sigut dels últims en arribar. També és curiós, sóc l'únic noi, tot el que més són dones i noies. sempre que puc ho dic i animo a tothom que es vulgui animar, sobretot nois, que fan falta. I bueno, al llarg de l'any ens dediquem a fer una sèrie d'activitats bàsicament per això, per recaptar. Intentem recaptar diners, canviem a Tarragona i que a Tarragona ja hi ha està la delegació de la província i que després fan arribar per a investigació, per ajudar gent que ho necessita. A vegades hi ha gent que no es pot pagar un desplaçament a l'hospital de la capital que l'estan tractant, casos així molt, molt, molt crítics, que l'associació els ajuda. I nosaltres el que fem és això, al llarg de l'any anem arreplegant diners per enviar-los. Jo que sé, se concentra tota la segona part de l'any, és veritat, però bueno, per exemple fem el que es diu cuestació, perquè és este nom, que es fa a festes, les taules aquelles que posem a festes. Després també fem una campanya d'empreses, que m'agradaria també dir i agrair, que bueno, anem a empreses i comerços locals que sempre, sempre, sempre ens ajuden, des d'aquí ho vull dir que els ho agraïm molt, i també de cara a final d'any fem loteria de Nadal, que ara l'estem començant a vendre també, i també traiem una part, i aquesta part també s'envia per a l'Associació contra el Càncer Central, diguem, no? I no res, i que he de dir, o sigui, quan ens van proposar que la caminata dels Kilians la volien dedicar al càncer, nosaltres encantadíssims, col·laborem amb ells en el que podem, ells són, evidentment, la columna vertebral de tot això, nosaltres estem allà de satèl·lits, però que moltíssimes gràcies, i jo que sé, Kilians per sempre, que estan fent, vull dir, va començar com un grup de gent, no?, en ganes de moure's, en ganes de caminar, i una vegada a l'any, a tot el poble d'Ullacona ens demostren lo bonic que és, no?, gent que s'ajunta, que té ganes de fer coses i que ho fan per a uns altres, sense rebre res a canvi, que això trobo que el món este d'avui en dia és molt lloable. Sí, la veritat és que és d'admirar i d'agrair, com feia la regidora. Capità, des de que vos vau posar a caminar els Kilian, tu has contat els quilòmetres que has fet a dia d'avui? No sé. Allò tipus contar quilòmetres del cotxe? Només sé que l'altre dia mirava l'Estrava, del qual vaig començar a caminar, i em porto més de 5.000. Mare meva, i aquestes pegades... Que no res comparat amb el company que tinc aquí al costat. O està inclús Florent. Florent també en fa... Aquest heu pegat la volta al món unes quantes vegades. Que per cert, mos ha donat les gràcies, però és que ell també és de l'equip. D'ells, tot ha parlat d'ells. Bueno, perquè la part organitzativa esteu vosaltres molt més ficats que jo. Però bueno, sí. També estàs. Vinga, va, Kilian, anem a la part organitzativa. Com ho teniu muntat, això? Doncs com sempre, serà una caminata popular assequible per tota la gent. Com sempre hem dit, les mares en els cotxets, en els xiquets, i sortirem d'aquí de la plaça de l'Església a les 9 del matí, pujarem al carrer Sant Lluc, al carrer Guifré, fins a dalt on està la séquia, i d'allí anirem fins a la direcció de l'empresa JJP. D'allí agafarem ja la séquia, com si anéssim a buscar la Verge com tots els anys la Pietat. Llavors arribarem fins al cruce que està abans de la granja de Morano, que és un caminet que fa cap a l'empresa Luiflex, que està allà a la carretera que va a Tortosa. Allí anirem per la via de servei lateral fins a la rotonda, passarem les empreses que hem per allí, fins a la rotonda, i llavors d'allí ja encaminarem cap a dins del poble. Aquest any el que farem serà entrar pel carrer Major, cruzarem tot el carrer Major fins a la plaça de l'Església, baixarem el carrer del Mar, fins a baix a la via, i d'allí ja encararem ja per anar-nos directament al poliesportiu, i com sempre l'entrada serà per la part de baix. Vale, perfecte. Quants quilòmetres són? Són uns 7 quilòmetres assequibles, o sigui que és passeo, però bueno, ja ho sabem que cada any la gent camina més. No sé si és pel caramelet que ve després, o no ho sé, però cada any la gent va més ràpida. Una mica de tot. Hasta inclús te puc dir que sóc dels primers que... Aquest any ho farem com tots els anys, anem els dos capitans, que per cert també hi ha un capità juvenil, que és David Queralt, que és el capità pobret, que sempre ve amb mi. David Queralt, m'estàs parlant del rei de festes?
No, David Queralt és... Ah, no, que aquell és Queralt, perdoneu. Queralt, Queralt. El fill de Dani i... De Dani i Núria Saúc. Vale, un xiquet. Ell és el capità júnior. Ara m'havia jo confós de cognom. Vale, vale. Anem augmentant seccions. Així m'agrada que això sigui per tots i de totes les edats. I bueno, i quan fem la caminata, la gent mos adelanta. I això que anem davant de tot. I l'any passat va ser molt bo perquè... Dos joves mos dient, home, és que a veure si no arribarem al sorteig. I quan els vaig dir, dic, perdona, el sorteig l'ho faig jo. I es van relaxar, no? Llavors van dir, van baixar ritme. Però que, dic, la gent vol acabar en seguida. Home, no sé, és que no sé. Si després hi ha recompensa... Els vam donar tan bon caramelet, que per cert, cada any el caramelet és més bo. Cada any. No, sí, el que vaig dir l'any passat, que dura més el sorteig, que pareixem els niños de Sant Nil d'Afonso, això fa més llarg que la caminata. Sí. Bueno, pues això és bo, això vol dir que hi ha molta gent que participa i de manera altruista i la gent pues, té ganes. Albert, de tot això que ens està contant José Ramon, el capità, també hi ha avituallaments o què per meitat? Sí, hi haurà un avituallament antes d'arribar a les Ganges del Morano, un avituallament que fiquem sempre, una miqueta per a la força, ja que és un recorregut curtet, però sempre va bé tindre una miqueta d'aigua, fruits secs o menjar alguna coseta abans d'encarar l'últim tram. Seria la meitat del trajecte, més o menys. Uh-huh. Molt bé, perfecte. Estem parlant 7 quilòmetres, això que ho feu en hora i mitja, 2 com a molt, o menys i tot? Bé, calculem sobre les 2 hores. 2 hores, sí, vale. Sortint a les 9 en punt, a les 11:15 com a molt. I estarem que tots. Que per cert, fins que no ve l'ombre escova, que és Joan Vizcarro. Vale. No es fa res, no? Vale, allí s'espera fins a l'últim, així m'agrada. I després diu això dels sortejos, és que cada comerç, i no sé, se van donant diversos detalls i antes se sortegen allí. Sí, des de Kilian hem anat buscant sponsors que tots els anys ens col·laboren una miqueta i fem, demanem això, que cadascú aporti un obsequi o una col·laboració, ja sigui econòmica, però aquesta col·laboració econòmica repercuteix en regals i coses que comprem per a sortejar aquell dia. Uh-huh. I aquell dia, doncs, el que diu, que es fa més llarg el sorteig que quasi la caminada. Hi ha sortejos molt bonics, hi ha sortejos doncs, de tota classe, cadascú donant la seva aportació. La veritat és que, si veus el cartell una miqueta aquí, veus la quantitat de gent que ha col·laborat, i doncs, vull donar les gràcies a ells perquè en veritat també són els almes de la caminada que ens puguen donar regals, ja siguin regals en allò. També tenim doncs, Solar de Cabres que també col·labora en el tema de l'aigua que té un conveni en l'Associació contra el Càncer, vale? I diferents comerços locals que ens donen doncs, aigua o els fruits secs o coses molt més per a l'avituallament i tot això. Perfecte. Si diguem que per un costat hi ha la inscripció, que són 100 euros, i, ai, 3 euros, perdó. Li dic, xiquets, i que ho feu, sí, carri. No. Bueno, era per assustar. No, pues no. Ho has aconseguit. No, la inscripció, perdó, sí. són 3 euros. Estos diners van destinats a l'Associació contra el Càncer. Uh-huh. I llavors totes les col·laboracions de comerços, empreses, etc., són en forma de regal. I aquests són els regals que se sortegen al final. Molt bé, perfecte. T'explico una miqueta, Lídia, vam obrir inscripcions el dia 10, vale? I on després la gent va a l'OH, a l'Ajuntament, a fer la inscripció, fa un donatiu de 3 euros, fa la inscripció i se li dona un obsequi, que de l'Associació contra el Càncer ens van poder aconseguir 500 bosses de color rosa perquè aquell dia les poguessin portar, i se'ls dona també un numeret del sorteig. Vale, i aquest numeret és el que permet després amb els sorteig guanyar qualsevol dels premis que col·labora qualsevol empresa. De moment, inscripcions, podem dir, les que portem, hi ha inscripcions? Abans els comentava que la setmana passada i l'altra era una mica així i de cop ha sigut, dic, bueno, el ritme que portem pues, passarem les 500 persones. Oh, que bé! Sí, sí. Estem molt contents i bueno, abans hem parlat una mica. I bueno, que també a l'última hora també la gent se pot apuntar. Sí. És a dir, està a l'hora de sortir de les 9, tothom que vulgui es pot apuntar. Aquí a la sortida hi haurà una taula on qui vulgui, que no hi hagi pogut anar durant la setmana o que decidís que a última hora vindre, pot vindre i apuntar-se. Molt bé, sí, perquè moltes vegades ho fem, que som molt d'última hora. Sí. I hi ha alguna vestimenta característica? Se va de Kilians o cada un com vol? Bueno, més que res és la bossa. És la bossa d'obsequi que vam donar, que seria el més bonic
dic portar-la, que seria... Sí, seria xulo, és una bossa rosa per l'esquena, sí. Sí, seria xulo que tothom la portés. Que seria... Com tothom que s'ha inscrit se li ha donat, pues, si la portés tothom, doncs, bueno... Seria una manera... L'any passat vam fer allò de la cadena rosa aquí al carrer Major, doncs seria també una manera, no? Es veuria sí. Tot el grup, allò, en alguna imatge aèria que suposo que tindrem, però sí. Tampoc comentar, no? Sí, sí. Pues, bueno, pues seria xulo allò del color rosa, no? En tot el grup. I també tenim uns jacets que ens ha fet arribar l'Associació contra el Càncer de Tarragona, que durant la sortida els anirem donant sí, a la gent. Sí, també donarem jacets a tothom, passa que el jacet, bueno, és menudet. Menudet, diguem, a la distància no es veurà tant. Però la bossa sí. Després bossa. Entenc que els Kilians, no? Demaneu a tothom que tingui camiseta Kilian que se la pose. Que és una miqueta... És... Evidentment, no? Perquè així farem la mega foto del final de tot. Quanta gent té camisetes Kilian? Això t'anava a dir jo. Perquè quanta molts, no? No sé, però... De 100 a 150 persones podria ser. I de fora de Cona, molta fora, gent. De fora hi ha molta gent, hi ha molta gent. Perquè pensa que també hem fitxat gent de fora. Per cert, perquè mos veuen ja fem pòdiums, Sou internacionals, eh? No? Sou internacionals. Sí, està inclús, ja ho vam dir l'any passat, corrent està a Lituània. Juan Sevilla, Sevilla. Corre. I ara, però res, han fitxat més gent, més professionals que ja... Que, bueno, que mos pugen, sí, que mos pugen que el, els que el pòdiums. El nucli organitzatiu és més de caminar, vale? Sí. És més de gruix, en sí. Canvi, claro, per a tindre resultats esportius, fitxen. Sí. Però són molt fàcils de fitxar. Jo trobo que és l'ambient que crea, l'ambient que es crea en Taralí, en tot el grupet, que la veritat és que pues, la veritat s'ho pren l'esport, però en una mica d'humor, que això... Lo que passa que los, llama la camiseta, los lo que passa que els professionals, claro, a part que tenen la camiseta del Kilian, ¿vale? Són d'un equip, per exemple, esportiu. Claro, mm-hmm. Llavors, a l'hora de competir, a vegades que competeixen a la camiseta de l'esportiu i quan hem fet pòdium, pugen a la Kilian. I llavors sembla que, perquè ens ho diuen, és que l'hem de portar perquè és el gimnàs on entrenem o és l'equip... Bueno, però jo tinc que dir que, de totes maneres, el fet este de que Kilian Minguet sigui tan... O sigui, ja que té un bon rotllo dins de Kilian Minguet, no? Trobo que és molt bo, és molt sa. Perquè moltes vegades ser tan competitiu i això també ens porta a puestos que no són tan agradables, saps? Ja, no són tan saludables, no? Exacte, aquesta mm-hmm. manera d'emprendre-se o d'anar a fer-ho perquè sí. M'ho passo bé, perquè m'enric, perquè tal, pues també és molt saludable. Ja ens coneixen a la província de Teruel, província de Castelló, ara mateix han fet les dues últimes curses que hi ha hagut molta participació, la de la pujada del Canà, uh-huh. I la de la Trencamoles que van fer el diumenge passat a Xert, les fotos que hem penjat, doncs, molta gent d'esquí. De 15-20 persones. Sí. Déu-n'hi-do. Sí, en Arturo. Pòdiums als dos postos. Molt bé, sí, m'agrada. Sí. Arturo i Laia. Molt bé. Perquè vosaltres, los Kilians, com dieu, sou un grupet que vos uniu més per anar a caminar, fer sortides, la recompensa de després l'esmorzaret, no? Segons m'han xerrat. Això el diumenge va... Els diumenges això missa, és cada diumenge, no? Vale, és que com, ja, com la religió. I després... Bueno, Lídia, hi ha un grupet, hi ha un petit sacrifici. Sí. Vale. Que surten a les 7 del matí. Uf. A l'estiu, a l'hivern al 7 i mig. Està superxulo anar. L'únic és que has d'acudir allí a les 7 del matí en diumenge. I és, bueno, això és durillo, és l'únic sacrifici. És perquè llavors a les 9, clar, és que si morses més tard, després ja no tens gana per dinar. N'hi ha que dinen. Bueno. I després has dit, Lídia, un grupet. No, ja som un grupot. Un grupot, sí. Pensa que només el grup del grup del WhatsApp i som 100 i pico. Déu-n'hi-do. Sí, sí. També m'han xerrat que vau fer com una caminada, una nit en la lluna, o m'estic confonent ara? No, el que fem és a final d'any, sí. Fem la bona sortir el sol. Ah. És el dia 31 de desembre, anem a la torreta a bona sortir el sol. I llavors, clar, la pujada tot és de nit. Vale. De moment, de caminata de nit encara no hem fet, però ja... Però tot arribarà. Poc a poc tot arribarà. Claro tot que arribarà. Sí. Molt bé. No després, podem fer tot de cop. Lídia, també volia comentar una miqueta los que, a part de tot el que és la caminada, després quan arriba al pavelló hi haurà un DJ, que serà en aquest cas es Floren, que ficarà musiqueta. Ho fas tot. Que és speaker i DJ. Estaré allí parlant i ficaré música. Molt bé. Tindrem també servei de barra, vale? Que també, per dir-ho a la gent, també hi ha servei de barra i també hi haurà un sorteig especial a tots els que porten la camiseta del Kilian Minguet, vale? Que farem allà mateix, farem un sorteig especial pues, pels nostres, com si diguéssim, pels membres de l'equip. I després pues, començarem ja el sorteig de tot això. Molt bé. També donar les gràcies al Consell Esportiu del Montsià, vale? Que ens col·labora sempre tots els anys en el tema de deixar-nos arc i materials que necessitem per fer la caminada.
Perfecte. Escolteu, fent una miqueta de remember, allò una pinzellada, perquè ja ho heu fet esta caminada més vegades, abans ho deia, no? Una mica més nominals, diguéssim, per causes més concretes, però ha tingut també molta repercussió, no? Ho ha aconseguit un bon pessic. I com vos sentiu després de veure que la gent ha participat, que ho ha aconseguit l'objectiu i que ho ha ajudat a les persones pels quals s'ha organitzat? Pues sincerament, contents, orgullosos, contents de veure que la gent participa, que és el que... La primera vegada que vam vindre aquí a l'emissora vam demanar la col·laboració de la gent i en seguida bueno, ja vam veure que la primera vegada ja va ser un èxit i llavors ja vam dir que teníem que, sí, que teníem que anar sempre igual perquè no podíem baixar el llistó. Sobretot, perquè si el primer any ho fas bé sí. I després, i de moment, sobretot un èxit rotund. Sobretot les causes més individuals pues, que són més, més pròximes, tenim a Leo, tenim a Erika, que la veritat és que veure la possibilitat de que tinguin un... o veure la família, que, o Leo, que en aquest cas va la cadira i ves que la va a rebotit i la família ens va demanar pues, ajuda en el tema de la cadira i després pues, veure'l, pues, la veritat, la família sempre està molt agraïda, sempre que ens veu... Sempre... Que bonic és, quan te trobes pel carrer i veuen sí, que tenen un apreci... Un apreci important i la veritat és que són causes i a més que l'any passat va ser molt bonic perquè van pujar molts de professionals de, del col·le de Leo i això pues, també implica que s'impliquen tots, vull dir que no és una cosa només que s'implica, sinó totes les persones ens impliquem en les persones que estem al nostre costat, vull dir que aquesta causa també és molt per implicar-nos perquè segur que tenim algú que ha sofert alguna coseta i... Per desgràcia, doncs és una malaltia molt extensa, a totes les cases. I a totes les cases en tenim exemples. O sigui. Per això que vull dir que és un dia per col·laborar, per participar i esperem que sigui lo més bonic possible. Que bé. I, bueno, i també el que diem sempre, si hi ha algú dels que estaran allí que volen la camiseta que no la tenen, hauran gent de l'equip allí que apuntaran per fer el pedidet. Comanda de camisetes de Kilian i tot això. Molta gent les demana. Durant l'any, Dani, pobre, se pega uns meneos en el tema de la roba, perquè mateix cada any anem ampliant l'equip. Ja, cada any fem coses noves. I, bueno, el que diem, ja tenim de tot. Tot el merchandising. Tenim, el que menys te puguis pensar tenim, no t'ho expliquem. Bueno, jo trobo que és bastant públic, però bueno. És més personal. Escolta, però ara que ho has dit, trobo que s'hauria de comentar, no? Què vol dir que tenim de tot? Explica que hem fet l'última versió. Que també fem roba interior, d'home i de dona. Feu tangues del Kilian? Tanga. En sèrio? Home, hi ha algú que la portava a veure, no fa molt. A veure, per favor. Me pensava que s'aixecava per ensenyar-vos. Jo trobo que ha corregut bastant. A veure, això ho volem veure. Sí, perquè ja... Bueno. Ell ja venia preparat, Lídia? Lo portava per ensenyar-vos. Mira. Ole! Ara, això no és per... Repeteixo, no és per anar a córrer pel carrer, eh? Això, bueno, això és personal. Ben còmodo per córrer, els pantalons damunt, clar. Si voleu saber el preu, són 5 euros. Ah, doncs està molt bé. No, és... Cada un que s'ho posi quan vulgui. Correcte. Bueno. Que bé, però hi ha versió home i versió dona? Sí, clar, evidentment. De tot. Evidentment, home. Que bé, que m'encanta, sí que m'heu deixat sorpresa. Per tant, pues, aquí, de tot. Som uns cracs, en sèrio, eh? Així m'agrada. És que això és el que enganxa, és el que tu dius, bon rotllo, pues quan hi ha bon rotllo surten aquestes coses, pues, si no, exacte, malament. Exacte, és això. Bueno, doncs pues me n'alegro moltíssim que heu vingut, que mos hagueu ensenyat tot això, que mos hagueu parlat d'esta cursa, no, caminada, que anem caminant. Bueno, cada un que vagi com vulgui, però és caminada, no? I... Home, si algú vol córrer, no li direm que no. Ara, fins que no estigui Joan Vizcarro, no es farà el tocarà esperar allà baix. Pues no sé si voleu afegir alguna coseta més. Jo encantadíssima que una vegada més haguéssiu estat aquí per donar-nos tots aquests detalls, que la gent no tingui d'això, que s'apunte, que té temps i que si es vol fer de l'equip, també. També. I si es vol fer de la Lliga contra el càncer, estan tots invitats. Evidentment. Sí, no, vull dir, només dir això, pues que la gent, ja, que és un diumenge de matí, que si estan a casa, estan al poble, i els apetits que vinguen, que s'ho passaran bé i damunt col·laboraran, crec que en una bona causa. Per clar tant, pues, sí. Esperem a tothom. Molt bé. Seria això. Sí. Perfecte. Doncs pues vinga, gràcies per estar. Floren, que t'afegixo càrrecs. Abans havíem parlat de president i membre dels Kilians i de l'associació, ara també DJ i speaker. entre d'altres. Alguna cosa més sortirà. Massa coses. No diguis que heu fet tantes coses que després veuràs.
Eli Tarte, com a regidora, moltíssimes gràcies de salut, que a banda d'això sé que esteu posats en 50.000 coses més, com sempre, sí, al servei de les persones, i José Ramon i Albert, com a capità i membres del Kilian, que no pareu tampoc, i ja us anem seguint per xarxes, podis per aquí, curses per allà, no pareu mai, vosaltres sou uns inquiets, i això és bo. Això és bo. Clar que sí. Com he dit sempre, el que mueve les piernes mueve el corazón. I amunt, i metge. Això ho hauríeu de ficar a la part de detrás del tanga, escrit. El que mueve les piernas. Fiqueu així abreviat. Va, moltíssimes gràcies, bona tarda i fins a la propera. Un plaer. Adéu.